Algunes persones no tenen els recursos suficients per fer-se càrrec d'un familiar que pateix Alzheimer. Els serveis socials de Bigues i Riells, amb la voluntat d'ajudar i donar recursos a les famílies del municipi, han tornat a engegar el grup de suport d'ajuda mútua. L'Associació de Familiars amb Alzheimer i la Diputació es van posar d'acord per formar aquests grups de suport on la intenció és donar estratègies i informació de com cuidar els malalts dependents. Hay muchas dificultades y también porque cada persona o cada enfermo es un mundo. No todos los enfermos evolucionan de la misma manera. Entonces es ir adaptándote a los diferentes cambios que va teniendo la enfermedad. Esto quizá es lo más difícil, porque cuando crees que tienes una situación controlada, de alguna manera aparecen otras cosas que te obliga a volver a adaptarte a esos cambios. Entonces esto es lo complicado. És una iniciativa que va néixer de l'Associació de Familiars d'Alzheimer de Barcelona per formar un espai d'intercanvi d'experiències i ajuda mútua per a aquestes famílies. Llevo sobre esto ya 20 años luchando sobre esto y siempre crees que vas a llegar a un momento que vas a entender todo y aún no lo entiendes porque te quedas en ocasiones a veces que no sabes. Lo peor de todo para mí, el palo fuerte, pues después de 53 años casados, pues palabras, tú no eres mi marido, cosas así. Me ayuda mucho para mí emocionalmente, porque yo me venía abajo, yo no sabía el por qué a mi marido le estaba pasando todo esto. Todavía me está costando, porque no es fácil de vivir con una persona desde los 16 años a 73 que tengo, que vea que tu marido ya no está. Es él, pero ya no es. Y la verdad, las clases me están sirviendo de mucho. A Bigues i Riells ja són 8 famílies que es beneficien d'aquest servei i que es troben tots els dilluns al Centre Cívic i Cultural El Rieral. Els serveis socials de l'Ajuntament també ofereixen a les famílies la possibilitat de quedar-se amb el malalt mentre el familiar cuidador està fent el curs.